Enhorabona per l'organització de la Festa de la Vela. Aquesta és una data molt important perquè el que fa és destacar el paper de la vela al país, a Catalunya. I aquí vull felicitar tots els organitzadors i organitzadores que ho feu possible cada any. De fet, la vela és un dels esports més importants del nostre país, un dels esports més nostrats, que al llarg de molts anys, gràcies a les escoles de vela i als clubs nàutics que ho heu fomentat, hem aconseguit assolir multitud d'objectius, de distincions, de reconeixements. I això és important pel país, però en especial pel món de l'esport. Aquí també vull destacar el paper de les escoles de vela, que el que fan bàsicament és aportar valors, aportar compromís, aportar sostenibilitat i medi ambient i també, bàsic, la formació. I això ha servit per intentar nodrir totes les escoles de vela i tots els nostres clubs nàutics de gent implicada i de gent que cada vegada es va superant. Aquí també vull destacar avui el paper de la Federació Catalana de Vela, amb el seu president al capdavant, la seva junta directiva i totes les associacions, clubs que en formeu part, perquè sense la vostra determinació per apostar per al projecte no seria possible ni celebrar aquestes diades ni en especial tenir aquesta transcendència mundial que té el món de la vela aquí a Catalunya. I per finalitzar, vull felicitar en nom del Govern de Catalunya i de l'empresa Ports de la Generalitat a totes les guardonades i a tots els guardonats, perquè sense vosaltres no seria possible ni la festa ni aquest paper troncal de l'esport a Catalunya. Per tant, en nom del Govern, moltes gràcies a totes les organitzadores i els organitzadors de la festa, de la vela, però en especial a les guardonades i guardonats. Que sigui per molts anys.